pare de gegants en Manuel Cacerra i representatius del nostre treball al poble de Plata, en la persona del seu il·lustríssim senyor alcalde, en Josep Paz i Guitart, com homenatge de la mineria al nostre poble i com a expressió del seu arrelament en el transcurs del temps a les nostres tradicions més genuïnes. Segurament dono les gràcies en nom propi i en nom de tot el poble de Saldes aquesta gentilesa que ha tingut l'empresa Carbons Pedra Forca de poder fer la donació d'aquests nans. Espero que junt amb els nostres gegants ens honrin i ens alegrin totes les nostres festes. Desitjant solament un gran dia de felicitació a tots els diners i a l'empresa, moltes gràcies a tothom. Fem i acceptem aquests nans amb emoció i orgull, complaguts de veure que els nostres fills poden tenir el personatge de ficció que nosaltres anàvem de petits cada cop en el qual ens deixàvem verga i que aquests nans representen no uns tres estudiants, la política de la llegenda, sinó els seus pares, els seus germans, que serviran d'arals als nostres fills de Saldes i de Miners.